Bones tardes. Hola, bones tardes a totes i a tots. Per comprovar que la plataforma estigui funcionant correctament i que mos veus tots quatre, i en aquest cas me sentiu a jo, si algú seria tan amable d'escriure en el xat, si mos sentiu i mos veus, vos agrairíem, per favor. El xat el teniu a la dreta. Sembla que ja hi ha algú que està escrivint. Alto y claro, gràcies, Javier Mantolan. Perfecte. Més clar no ho has pogut dir. Bé, res, jo seré molt breu abans de passar la paraula a Antoni Vidal. El funcionament de la plataforma és molt senzill. Teniu el xat que ja veus que podeu emprar per fer preguntes, que si cas en acabar ja els hi traslladaríem en el conferenciant. I bé, si voleu veure les imatges més grosses també podeu llevar el xat. Teniu just enmig dalt a la dreta una fletxa que marca cap a la vostra dreta i el podeu eliminar, d'acord? Bé, gràcies a les persones que esteu comentant, que se sent i es veu perfectament. Moltes gràcies. Passo la paraula i al senyor Toni Vidal. Moltes gràcies. Molt bé. Bon vespre a totes i a tots que ens esteu seguint. Benvinguts a una edició més del cicle Obra i Recerca, en aquest cas una conferència per escoltar en Carles Enric. Moltes gràcies també com a director d'aquest cicle a l'Ateneu de Mo i a la demarcació de Menorca del Col·legi, que segueixen apostant per aquest cicle, tot i les dificultats socials que tenim davant de nosaltres i que estan apostant per seguir fent arquitectura i cultura, tot i aquestes condicions, i per tant ens estem adaptant a una nova situació, com deien ja fa 3 setmanes, resilient. Fa 3 setmanes va poder ser encara semipresencial, ja ho vam poder també fer per streaming, aquesta vegada ja hem optat directament per fer-ho totalment en streaming, i bé, senzillament ja presentaré en Carles, però abans vull donar la paraula a Marga Orfila com a presidenta de l'Ateneu i també donar l'agraïment a la demarcació de Menorca del Col·legi. Marga, quan vulguis, i ja després presentaré en Carles. Moltes gràcies. Maiti, presidenta, tens micro desactivat? No se la sent. Ara, perdoni, sí, no sé, no estava desactivat, s'ha desactivat com, bueno, és igual. Deia bon vespre a tothom i evidentment que des de l'Ateneu i des del Col·legi d'Arquitectes de la secció de Menorca apostam a això, el que ha dit Antoni, per continuar fent coses i no aturar. En aquest cas no pot ser presencial, però sí que el que fèiem és que ens podem d'alguna manera veure a través de la pantalla i continuar amb aquest cicle d'obra i recerca que molt bé coordina Antoni Vidal i la veritat és que els que hem tingut fins ara hem disfrutat molt de veure com els propis arquitectes són els que expliquen les seves obres i com els que no som del món de l'arquitectura aprenem i veiem coses realment novedoses. Com ja han passat uns moments, jo crec que és important, Toni, que presentis tu en el conferenciant que tenim avui dins aquest cicle que esperem que puguem continuar tal com està preparat i que ens duri quasi fins l'any 2022, a la qual aprendrem molt d'arquitectura. Toni, quan vulguis. Molt bé, moltes gràcies, Maiti. Sense més, passem a presentar en Carles. I bé, en Carles també compleix bastant una mica amb les dues paraules, els dos substantius que qualifiquen aquest cicle, com dèiem, obra i recerca. A nosaltres ens interessa molt com a directors d'aquest cicle que els arquitectes no vinguem només a ratllar de les obres com són i de com les hem pensat, sinó a poder transmetre la recerca i la investigació, tot el coneixement i tot el pensament que hi ha darrere
d'aquestes obres, d'aquesta manera de fer i de la nostra manera de servir a l'arquitectura i a la societat. I això és el que ens interessa moltíssim, que hi hagi sobretot un relat, que hi hagi un discurs, perquè moltes vegades hi és, i volem explicar a la societat que això és així. En Carles és un d'aquests arquitectes i per això vam tenir molt clar que ens havia d'acompanyar en aquest cicle. En Carles és un arquitecte jove, fulgurant, pràcticament. Just diguéssim, no arriba ni a la quarantena i, en canvi, ja té un despatx molt important ubicat a Barcelona. Ell és arquitecte per l'Escola d'Arquitectura de Barcelona, màster de projectes arquitectònics de l'any 2010, ha estat professor de diverses escoles d'arquitectura, com l'Escola de Reus, l'Escola de Projectes de l'Escola d'Arquitectura del Vallès, de la UPC, ara és professor de projectes de les escoles d'arquitectura de Barcelona i de la Salle. En el seu estudi treballen tant l'arquitecte d'urbanisme com el paisatge. Ha estat guanyador de numerosos guardons, molts d'ells molt importants i, a més, en una etapa molt jove de la seva trajectòria, com són els concursos internacionals Europan del 2013, 2017 i 2019, el concurs Paisatges Metropolitans de l'Autoritat Metropolitana de Barcelona el 2015 o ha redactat el Pla Especial del Casc Antic de Vallcarca. També està guardonat amb el Premi Vies van der Rohe, la Biennal Espanyola d'Arquitectura i Urbanisme, ha estat Premi FAT d'Opinió l'any 2016 o Premis AJAC, és a dir, Premi d'Arquitectura Jove de Catalunya des dels anys 2012, 16, 18 i 20. És a dir, un currículum espectacular en un estudi molt jove. Ens interessa molt d'en Carles qüestions i paraules i expressions que sortien avui publicats en un article que duia el nom d'aquesta mateixa conferència, que sortia publicat en el diari Menorca, titulat En seqüència, on ell fa seva, per exemple, una expressió de Nahant Lacaton, arquitecta francesa, que diu l'arquitectura ja és present abans de l'arribada de l'arquitecte. Només aquesta frase, que ell l'empra per explicar a l'inici del seu article, me sembla que diu moltes coses. Per tant, ell, en Carles, avui ens explicarà la seva mirada transescalar, la seva mirada sobre aspectes de rehabilitació i planejament urbà, explicant que l'arquitectura té múltiples escales i, sobretot, que la seva arquitectura pretén servir a la crisi econòmica, sanitària i climàtica que actualment estem patint, pensant en millorar la ciutat i el paisatge urbà també des d'una escala domèstica. Per tant, jo crec que és una xerrada que promet moltíssim. Carles, moltíssimes gràcies per haver acceptat la invitació, moltíssimes gràcies per la dedicació d'avui ser aquí i acompanyar-nos. I res, tenim moltes ganes d'escoltar-te quan vulguis. Bé, moltes gràcies, Toni. I abans de res, moltes gràcies a l'Ateneu i al Col·legi d'Arquitectes de Balears per la invitació i en especial per organitzar el cicle. Bé, jo crec que el tema del cicle, obra i recerca, d'alguna manera sintetitza molt el que s'ha explicat i parla una mica d'aquesta generació d'arquitectes que ja estem intentant d'alguna manera vincular les nostres inquietuds o les nostres recerques o investigacions amb la poca o la molta obra que podem arribar a construir. Dic poca perquè en el nostre cas som un estudi jove, hem tingut poques oportunitats de desenvolupar els projectes i d'alguna manera explicaré una mica aquesta trajectòria dels últims 7-8 anys. Nosaltres focalitzem l'inici de l'estudi el 2013, a partir de quan vam guanyar el primer concurs Europan, i veureu projectes d'escala molt petita, rehabilitacions d'habitatges, intervencions en elements preexistents, i veureu projectes d'una escala més gran o fins i tot de planejament, on realment s'està incidint o s'està actuant sobre un territori o una ciutat o una metròpolis, però la mirada sempre és la mateixa. És a dir, nosaltres hem mantingut la mateixa mirada atenta a la preexistència que hem tingut en els habitatges o hem tingut en les rehabilitacions quan també intervenim o quan estem plantejant projectes de planejament o de paisatge. Per tant, aquesta idea transescalar intentem
dur-la a terme. I, per altra banda, nosaltres, per generació, crec que ens ha tocat bastant construir sobre el construït, això que explicava el Toni, i, bàsicament, crec que la majoria dels projectes que explicaré avui són intervencions sobre allò construït, rehabilitacions, però hi ha una part que l'he posat al mig, que són projectes a partir de concursos que hem guanyat els dos últims anys, d'obra nova, que tenen una particularitat, que és que realment estan proposant una preexistència futura. Estan proposant una estructura que podria arribar a ser rehabilitada en un futur. Per tant, nosaltres ens posicionem en el sentit que l'arquitectura forma part d'aquesta seqüència temporal, seqüència programàtica, on l'usuari o l'arquitecte, els arquitectes, etc., intervenen en un moment. I l'arquitectura, d'alguna manera, és aquesta sedimentació de capes que focalitzen en un lloc. Hi ha aquesta estratificació de capes d'història, capes temporals, capes materials, capes d'ús, etc. Si us sembla, començaré la presentació. Començo la presentació. Disculpeu. Comencem amb les seqüències domèstiques o els projectes de rehabilitació, els projectes que d'alguna manera ens han servit com a laboratori per experimentar una mica de manera inconscient, perquè nosaltres quasi tot el que expliquem ho hem desenvolupat a partir de l'ofici, de la pràctica. No hem fet una teoria prèvia, sinó aquestes idees o aquestes reflexions, algunes preses d'altres arquitectes com la Caton Basalo o altra gent que ens interessa molt, doncs moltes d'aquestes ens les hem trobat a partir del treball, del dia a dia. I un dels primers laboratoris on hem estat treballant, investigant i hem pogut desenvolupar els primers projectes és el barri de Gràcia de Barcelona. En el barri de Gràcia vam començar fent una primera intervenció fa gairebé 10 anys, que va acabar el 2013, un procés llarg, va començar el 2008, va acabar el 2013, d'una rehabilitació d'una antiga bugaderia en planta baixa que requeria una actuació d'alguna manera d'inserció d'aquesta nova condició habitable, un espai amb unes potencialitats molt interessants, amb una relació entre el carrer i un pati recuperat que plantejàvem i un espai entès com un espai transitori, un espai permeable entre el carrer i el pati. Un element com a actitud també i com a posicionament respecte a la preexistència, la inserció d'una nova estructura, en aquest sentit una perfileria metàl·lica que queda suspesa entre aquestes dues mitgeres, que permet l'oportunitat d'augmentar la superfície, de tenir un nou espai, però reconeix al mateix temps la preexistència. Per tant, s'entén que aquesta estructura no deixa de ser una capa més dins de la preexistència i dins de l'envolvent existent. Una relació, com veureu en molts projectes, que estem buscant contínuament aquesta permeabilitat física però també visual entre el carrer, entre l'exterior, etc. Aquesta idea com de superposició d'estructures, superposició de materials. I una cosa que també intentem potenciar tots els projectes, la recuperació i la inserció del verd dins de la ciutat. Creiem que, evidentment, el verd públic és a nivell de carrers, a nivell de corredors verds, etc., és imprescindible, però també el verd privat. Intentar incorporar verd en els projectes per afavorir i millorar aquesta idea de ciutat verda, inclús dins els encàrrecs més petits, i, per què no, també una idea de ciutat productiva. En aquest sentit, un altre projecte, també del barri de Gràcia, que compleix aquests requisits i que també segueixen en aquesta línia de rehabilitació, de reconsideració, de replanteig, de treballar amb el preexistent i de vinculació d'aquests espais urbans, l'espai del carrer amb l'espai del pati, és aquest projecte que ens vam trobar, un encàrrec que vam tenir fa 5 anys i un projecte que va transitar entre el 2015 i el 2017, una principal al carrer Ramon i Cajal, d'un espai, nosaltres considerem tot el solar, tota la parcel·la, eren uns 200 metres quadrats, amb un espai d'uns 120 metres quadrats habitable, un pati d'uns 40 metres quadrats i un petit taller al final. Nosaltres considerem que tot el projecte
tota l'habitabilitat correspon en aquesta extensió de tota la superfície, no només a l'espai interior, sinó, evidentment, també viure en els espais exteriors. Una de les coses que vam plantejar en aquest projecte va ser la recuperació material, la minimització dels residus, intentar recuperar totes les rajoles de mosaic hidràulic, que per programa la distribució original es modificava, però, en canvi, la materialitat la conservàvem com a patrimoni de la casa, com a patrimoni material. I el replantejàvem amb aquestes franges, pràcticament vam aprofitar el 95% de les peces ceràmiques, de les peces hidràuliques, que ens vam trobar i el replantejàvem en les zones de circulació, generant, d'alguna manera, un espai que circula i pivota al voltant de les escales, que és molt permeable entre la part del taller, per tant, al final no deixa de ser un habitatge productiu, del taller que es troba a la part posterior del pati i al carrer. Vam provocar unes obertures per generar aquestes permeabilitats en els dos sentits i vam extendre aquesta domesticitat més enllà dels límits de la pròpia casa, entenent que el pati, evidentment, és una habitació exterior. Per tant, aquesta idea seqüencial d'espais, en aquest cas de seqüència d'espais entre el carrer, els patis, etc., la trobem també amb una idea seqüencial de material, on els materials també tenen una seqüència temporal i els propis maons, que moltes vegades en els processos d'enderroc es llencen, aquí els vam recuperar, per tant, no és un enderroc, sinó és una retirada, i els vam recuperar per recol·locar-los millorant la inèrcia de la façana interior del pati. Vam obrir uns patis interiors per provocar aquesta ventilació creuada i millorar les prestacions de confort passiu de la casa, sempre apostant per aquesta idea d'intentar potenciar al màxim les condicions de relació amb el clima. Vam recuperar tot aquest envolvent, els sostres, les parets, vam desvetllar les diferents èpoques, no estem buscant un romanticisme en un moment històric, ens sembla molt interessant aquesta idea seqüencial del temps, aquesta superposició de moments històrics, aquests dos maons que expliquen exactament aquesta idea de les capes, de les reformes, de les intervencions que s'han anat fent en aquest habitatge. Per tant, tot això ho volíem posar en valor i la nostra intervenció, al final, és aquesta seqüència d'espais que anem obrint i anem generant una nova estructura reconeixent les voltes existents i provocant una seqüència permeable entre el pati i el carrer, incorporant dos elements que ajuden a millorar o a afavorir el programa que se'ns demanava, que era un element de fusta, entès que és com un espai d'emmagatzematge on concentra tota la part d'emmagatzematge, d'armari, rentadores, etc. de la casa, i una estructura lleugera metàl·lica que permet pujar a la coberta, també serveix com a estructura per a una pèrgola vegetal. Finalment, la casa correspon una mica a aquestes idees. Passem unes imatges per explicar també la vegetació és molt important en el projecte. Intentem sempre que la vegetació, evidentment, caducifòlia, que permeti aquesta estacionalitat, gaudir d'una ombra a l'estiu, però de l'entrada de llum a l'hivern, i aquesta idea també de recuperació material, de recuperació del propi material col·locat d'una altra manera, en un altre lloc, que ens dona unes altres prestacions, però ens recorda el valor patrimonial del lloc en si, el propi material de la casa. Uns espais que estan d'alguna manera connectats, però al mateix temps també estan segregats, tenen aquesta distinció, aquesta compartimentació degut a la posada en valor de la pròpia estructura del projecte, una estructura existent que nosaltres la potenciem amb aquesta seqüència. I finalment, el pati, com dèiem, el pati amb aquesta estructura lleugera de cordes i amb els perfils metàl·lics que permeten un ombracle natural que amb el temps ha anat creixent i s'ha convertit en un dels espais més viscuts de la casa. Un concurs en el barri del Raval, que d'alguna manera correspon o manté aquesta filosofia, aquesta idea de reaprofitar, de treballar sobre l'existent, però al mateix temps també incorporant uns nous inputs, unes noves estructures que permetin dinamitzar i millorar la preexistència. Un concurs realitzat amb taller 9S Arquitectes, que vam guanyar fa 2 anys, una escola de música al Raval. Una escola de música justament en aquesta situació, al costat de
darrere del MACBA, al costat del dispensari tuberculós del CERT, en una situació urbana molt potent, que és aquesta, concretament, un edifici que havia estat ocupat i en una zona en transformació, amb el debat del nou CAP, etc. L'ampliació del MACBA, per tant, una zona urbanament molt potent. Nosaltres ens hem presentat al concurs on les bases que plantejava el concurs plantejaven l'enderroc d'aquest edifici on només es proposava conservar la façana principal per un tema patrimonial. Nosaltres tenim una relació, tenim una visió panoràmica del que és el patrimoni. Per nosaltres el patrimoni no és estrictament allò catalogat, sinó el patrimoni, d'alguna manera, és allò material, allò que perdura i allò que per nosaltres té un valor. Per tant, en aquest sentit, per nosaltres, evidentment, no es tractava només de mantenir una façana, sinó de mantenir l'essència de l'edifici, mantenir la pròpia volumetria existent i, per què no, mantenir una part de l'estructura. Una estructura que se'ns va dir, se'ns va informar que estava en mal estat i que estava previst o que perillava de col·lisionament. Per tant, hi havia un estudi adjunt en el concurs on se'ns deia que aquesta estructura no es podria mantenir, que s'havia d'enderrocar, però nosaltres vam plantejar una idea de concurs on conservàvem una part de l'estructura existent, els laterals, i les 3 façanes. Per tant, amb aquesta estructura dels extrems aconseguíem arrostrar les 3 façanes i generàvem un buidatge interior que oferia l'opció d'incorporar els nous sistemes de circulació, els nous espais de tancaments acústics, les instal·lacions, etc. Però manteníem, d'alguna manera, o fèiem conviure les estructures antigues amb les noves estructures, en aquest cas de fusta, més lleugeres per no sobrecarregar la fonamentació de l'edifici, atenent que segurament ens trobaríem en situacions complicades en el casc antic. Per tant, aquesta idea de buidatge selectiu, mantenint els extrems, aquestes estructures existents posades en valor, no enderrocant, mantenint, fent un buidatge selectiu i incorporant una nova estructura, aquesta dualitat entre l'estructura antiga i l'estructura nova. I al mateix temps, una relació amb el patrimoni o amb els elements patrimonials, en aquest cas amb l'espai públic o amb el dispensari de tuberculós del CERT. Plantejàvem que la galeria o el que serien els passadissos d'accés a les aules de música, en lloc d'estar al costat de la mitgera en un lloc sec i fosc, plantejant que justament estiguessin a la façana. Per tant, la façana es convertia en una façana gruixuda, que és un espai tampó, és un espai galeria, que al mateix temps, a part de generar un espai de coixí climàtic, suposava un espai de relació i un espai públic a l'edifici de relació amb l'espai del carrer i amb el dispensari. I d'alguna manera el projecte, que com veureu té en diferents plantes uns programes de peces més petites, d'aquestes aules d'assaig, i en els extrems és on mantenim l'estructura original i on hi ha les aules d'orquestra, etc. Una altra particularitat important és que aquest buidatge correspon a un espai pràcticament bioclimàtic. És un espai que té una coberta transparent, una coberta captadora per generar que tot això suposi una gran font d'energia a l'hivern i a l'estiu generar una ventilació, provocant també una protecció d'aquest lluernari i generant una ventilació natural que millorava les prestacions de confort de l'edifici, sempre buscant aquesta idea d'arquitectura passiva i d'intentant que els espais originals o els espais, diríem, de circulació i de relació del projecte, d'aquest espai d'escola de música, fossin bioclimàtics i tinguessin aquest comportament passiu. Però al mateix temps també plantejant que les estructures seguien la idea del box in a box, caixa dins de caixes. Per tant, les petites aules d'assaig són aquestes caixes de fusta, les aules grans són unes aules ceràmiques i se separen de la mitgera per evitar vibracions acústiques amb el veí i també per deixar passar les instal·lacions que els col·locàvem a la mitgera. Aquesta idea de caixa dins de caixes. Això també, aquesta idea de mantenir la preexistència, en lloc d'enderrocar l'edifici, ens ha permès una cosa interessant, que és que ara s'ha hagut de fer un projecte d'inhabilitació de l'edifici per evitar que torni a ser ocupat i, seguint el nostre projecte o el concurs que estem desenvolupant amb l'executiu, s'ha pogut enderrocar selectivament parts de l'edifici sense la necessitat d'enderrocar tot l'edifici. Per tant,
aquesta fase intermitja entre el concurs i l'executiu s'ha desenvolupat d'alguna manera gràcies a aquesta lògica d'intentar conservar d'alguna manera la preexistència. I en aquesta fase intermitja hem fet unes cates i hem descobert un element inesperat, que és una obra ceràmica, un totxo de color groguenc molt interessant, que també el trobem interior, que acompanyat una altra vegada dels paviments hidràulics, etc., corresponen d'alguna manera configuren aquest interior de l'edifici on ensenyem els materials existents, on ensenyarem d'alguna manera el material constructiu preexistent, els terres originals, mentre que la façana recuperarà d'alguna manera el valor que tenia, però mantindrà una mica l'essència que estem intentant transmetre en el projecte, intentar preservar el preexistent i relacionar-nos d'alguna manera també amb una nova concepció. El segon concepte o la segona idea que us volia explicar és aquesta idea d'infraestructura habitable. Infraestructura habitable és perquè nosaltres quan hem plantejat projectes, que ara veurem 3 projectes molt ràpid, d'obra nova, els hem plantejat d'alguna manera amb aquesta idea de pràcticament plantejar-los des de la idea d'infraestructura o des de la idea d'una estructura que pugui ser habitable, que pugui ser ocupable, que pugui ser domèstica. El primer projecte o un concurs que vam perdre, de fet, nosaltres hem tingut la sort de guanyar alguns concursos, però també n'hem perdut bastants, que és quan realment s'aprèn i on tenim el camp d'investigació. És aquest projecte d'uns habitatges a Sant Adrià del Besòs, just pràcticament al delta del Llobregat, del Besòs, perdó, al delta del Besòs, en una situació urbana molt potent i amb un planejament que nosaltres no estem molt d'acord, però és el que ens ve donat, que és aquesta idea de barres. Un planejament que pràcticament ens estava abocant a una relació d'habitatges en passera, donant l'esquena al riu i tots orientats a sud, per una lògica quasi racionalista de l'orientació. Nosaltres el que vam plantejar en aquest concurs va ser justament plantejar que és tan interessant, evidentment, l'orientació bona, l'orientació sud, com aquesta orientació nord perquè té la relació i les vistes al riu. I amb el canvi climàtic també plantegem que les situacions nord, per la frescor que pot tenir l'estiu, poden ser interessants per generar ventilacions creuades. Per tant, vam plantejar uns habitatges que basaven en aquesta estructura repetitiva d'habitacions iguals de 12 metres quadrats amb una estructura prefabricada de formigó, que tenia uns patis i que pràcticament tots els habitatges tenien aquesta relació entre les dues façanes. Menys alguns que eren només habitatges galeria, que eren només a una façana, però tots els altres habitatges tenien la possibilitat de tenir les dues orientacions, amb la qual cosa ens semblava molt més interessant això que no tenir una galeria que donava accés i que donava una esquena a una part del projecte. El comportament climàtic, altra vegada, a l'estiu un edifici hiperventilat, hiperporós, i en canvi a l'hivern un edifici més compacte, també amb una idea d'espai hivernacle que té aquesta captació, per tant, que també planteja aquesta idea de generació de calor, de generació de millora, més que de generació de millora tèrmica amb sistemes passius i bioclimàtics. Evidentment, també treballant amb la idea de patis, tots els espais tenen ventilació creuada, per nosaltres és imprescindible, i una idea quasi d'ocupació on es plantegen, evidentment, unes instal·lacions de banys, cuines, etc., vinculades als patis, però la resta d'espais són espais, diríem, de distribució, o són espais desjerarquitzats, sense cap tipus, pràcticament, d'idea distributiva. És un espai infraestructural on cadascú l'ocupa com vol. Aquestes relacions plantejaven, evidentment, uns espais en contacte sempre amb l'exterior i amb els patis interiors, on des de les visuals, la ventilació i la llum tenen sempre aquesta idea de seqüència. En aquest cas, seqüències espacials, seqüències lumíniques, també i seqüències de ventilació. I, evidentment, una idea que ens interessa molt, que és aquesta idea del confort, però també de la idea de la comunitat. I la comunitat, en aquest cas, a la coberta, aprofitant un espai que pot ser una coberta productiva i generant una possibilitat de generar un vincle entre els veïns i també un espai públic dins de l'edifici. El següent projecte que, un cop vam perdre el projecte de Sant Adrià del Besòs, ens vam presentar aquest concurs a Castelldefels, que en aquest cas vam guanyar, amb unes idees semblants, unes idees també
basades en aquesta idea de repetició d'habitacions iguals, també vinculades a una idea d'inserció d'uns elements de patis que permetien les ventilacions creuades i les entrades de llum. I en aquest cas una relació urbana molt interessant perquè es plantejava, el plantejament existent eren dos peces enganxades molt massives i nosaltres vam guanyar el concurs amb aquesta idea com de trencament, d'accés, de pas, de generar inclús una relació urbana entre el parc i el castell de Castelldefels. Per tant, amb aquesta idea de creuament plantejàvem una estructura que té d'alguna manera una idea també centrípeta, que té 4 patis. És una estructura que està formada com per habitacions aproximadament de 3x3, amb aquests patis, amb unes peces que giren al voltant dels patis de serveis, de nuclis humits i cuines, i finalment les habitacions. Una mica d'aquesta idea com de seqüències del pati, els nuclis humits i les habitacions sempre en contacte amb l'exterior i unes terrasses. Llavors, aquesta idea també es correspon d'alguna manera amb la voluntat de generar també al mig de l'edifici aquesta escletxa que funcioni com a pati i també, altra vegada, aquesta idea, aquesta voluntat de generar una peça densa, però alhora molt porosa i també amb una certa capacitat d'imprevist, una certa capacitat de la mida de les habitacions i d'alguna manera els espais que puguin ser d'alguna manera adaptats o predefinits posteriorment per l'usuari. I aquest nucli que d'alguna manera també dona servei a 8 habitatges per replà i és un nucli totalment obert amb aquests 4 patis que relacionen d'alguna manera l'exterior amb l'interior del projecte. I a nivell d'espai públic, a nivell de ciutat o de parc, en aquest cas, molta relació entre els habitatges amb les terrasses i aquesta idea de creuament, aquesta idea de creuament entremig de l'edifici que genera d'alguna manera el vincle urbà i el domèstic. Un altre projecte pràcticament amb les mateixes premisses, en aquest cas a Mallorca, a Pollença, un emplaçament històric que ha tingut moltes propostes, que ha tingut molta polèmica, que ha tingut molta pressió política. És un emplaçament que es troba just en el límit de Pollença, on ara mateix hi ha un aparcament, al costat dels pics més importants de Pollença i un projecte que plantejava la inserció d'un centre de salut. Nosaltres ens relacionàvem amb el claustre existent, amb la idea de patis i plantejàvem altre cop aquesta seqüència urbana que vinculava d'alguna manera el centre històric de Pollença amb el territori, pensant que l'edifici a nivell de concurs podia ser molt permeable en planta baixa. Aquesta permeabilitat l'hem mantingut a nivell de patis, s'ha perdut una mica a nivell de circulació, però d'alguna manera els espais interiors segueixen pràcticament l'essència del concurs en aquesta fase que hem entregat al projecte executiu. I ara mateix el plantejament que estem fent d'aquest projecte és aquesta altre cop una estructura prefabricada de formigó que té 2 patis i uns serveis interiors, uns serveis de circulació i banys i tota una seqüència d'espais perimetrals que són les consultes i els espais, diríem, d'ús intern. I aquest espai del mig és un espai de circulació que té unes vistes i va mantenint la relació sempre amb l'exterior. Ens interessava molt que hi hagués aquest contacte amb l'exterior, aquestes visions. Aquesta idea que us deia d'infraestructura, aquesta idea de barrejar l'estructura de formigó permanent amb una idea de caixes molt més, diríem, lleugeres, inclús construcció en sec, amb finalment una idea de tancaments, també utilitzant en aquest cas unes lames de fusta. Era també una protecció solar. I la idea aquesta també de proposar un edifici molt permeable i que apostant molt per la poca alçada per mantenir, preservar la relació visual amb el paisatge. Un edifici que també genera un paisatge interior on els patis, la vegetació té molta importància i on els espais interiors, ens els imaginem, els espais de circulació gairebé com un carrer, com l'extensió d'aquest espai públic, d'aquest carrer. Les sales d'espera, evidentment, tenen molta relació amb els patis i amb els exteriors i els espais de treball, els espais de consulta, també tenen aquesta bona il·luminació i aquesta relació també entre els patis i els exteriors i presenten una idea que ens interessa bastant, que és aquesta idea de façana gruixuda, una façana equipada,
que té, d'alguna manera, aquí adossada la façana, en aquest cas els serveis, el petit office, etc. I un espai de magatzemmatge. Ara veurem dos projectes que tenen la voluntat de plantejar una sèrie de recuperacions urbanes, de relligar el paisatge i que, d'alguna manera, sorgeixen a partir d'aquest projecte, que és un projecte que portem quasi 6 anys treballant, que és el projecte de la recuperació del Rec Comtal a Barcelona. El Rec Comtal és una infraestructura hídrica de principis del segle X que connectava o que d'alguna manera feia arribar l'aigua des de Montcada fins a Barcelona, irrigant tota la conca productiva que està marcada entre el Rec Comtal i el Besòs. Per tant, és una estructura importantíssima a Barcelona que reconnecta, evidentment, a una altra escala amb el territori, però que si veiem, per exemple, aquesta seqüència, aquests dibuixos, on expliquen el pas de l'evolució de Barcelona a partir del Rec Comtal, com les viles de Sant Andreu, etc., el Clot, han anat d'alguna manera adossant-se a aquest Rec Comtal i quan l'Eixample, al segle XX, la lògica de l'automòbil, la ciutat moderna, l'Eixample, s'ha superposat sobre la traça del Rec Comtal, aquesta traça pràcticament s'ha desaparegut i ara mateix només hi ha aigua des del punt d'inici de Montcada fins a aquest punt de sortida que fa un bypass en el barri de Vallbona cap al riu Llobregat. En aquest sentit, nosaltres... Aquestes són imatges de principis del segle, per tant, no fa tant d'aquesta situació. Nosaltres reivindiquem, evidentment, una situació com aquesta, que és una situació on la ciutat és una ciutat mixta, una ciutat productiva, on es barreja l'habitatge, la indústria, els espais productius, etc. Llavors, el Rec Comtal, a part de tenir aquesta capacitat dinamitzadora a nivell públic, a nivell social, perquè era un canal obert, no era un canal tancat, l'aqüeducte, que va venir abans del Rec Comtal, era un projecte d'enginyeria i portava l'aigua des d'un punt fins a l'altre. El Rec Comtal és un espai obert, per tant, potencia molt més el territori, potencia molt més les relacions socials i, a part de generar, diríem, una millora i una possibilitat d'aprofitament per rec i també per la indústria, genera un espai públic. Per tant, aquesta dualitat entre producció i espai lúdic o entre producció i l'espai social ens interessava molt replantejar-lo i recuperar-lo com a projecte. Vam començar treballant aquí, això és el barri de Sant Andreu, això és una fotografia del vol americà dels anys 50 i això és exactament ara mateix al mateix lloc. Han passat 60 anys, o 70 gairebé, i el territori ha canviat totalment per l'acció de les infraestructures, per la inserció del tren, per la inserció de les carreteres, un model urbà que s'està posant en dubte en molts casos, on s'ha perdut pràcticament tot el teixit productiu, industrial, però també, evidentment, els horts, agrari, etc., i on la traça del Rec Comtal es manté, però pràcticament només és una resta arqueològica. Tot el que plantegem en aquest projecte, en aquest pla director, és recuperar el Rec Comtal. Ens agradaria plantejar que es podria recuperar l'aigua del Rec Comtal a Barcelona en un futur. Creiem que és possible, que Barcelona pot tornar a tenir aigua corrent, però mentre no arribem a aquesta situació, que el Rec Comtal es pugui recuperar com a memòria històrica, perquè el Rec Comtal, d'aquí poc, ja no viurà ningú que hagi vist el Rec Comtal. El Rec Comtal encara conserva aquesta memòria viva de les persones més grans, dels barris de Sant Andreu, de Vallbona, de Trinitat, que han vist i inclús s'han banyat en el Rec Comtal. Per tant, és molt important actuar ara i és molt important intentar recuperar aquesta memòria. I per què no plantegem que el Rec Comtal ajudi a relligar aquests 13 barris de Barcelona, plantejant una recuperació d'uns 25 punts aproximadament, on es plantegen operacions de renaturalització, de millora urbana, etc., vinculades amb idees ecosistèmiques pròpies de l'essència del Rec Comtal, pròpies, d'alguna manera, d'aquestes situacions que són les que estem plantejant a nivell de criteris, on a la mesura possible s'incorporarà o es plantejarà treballar amb l'aigua, ja sigui aigua corrent en alguns trams que encara tenim aigua a Vallbona, o aigua a nivell de drenatge, però sobretot també incorporant una idea de corredor verd, una idea de vinculació amb la vegetació, per tant, una idea de renaturalització de la ciutat. Plantegem que aquesta situació, que el Rec Comtal havia tingut un camí, que era molt important, aquesta relació del camí amb el Rec Comtal fins als anys 60, aquest camí s'havia anat perdent i aquesta idea d'urbanització havia anat
cap a una altra, o s'havia convertit en una urbanització molt més impermeable i sense cap tipus de relació amb el rec, i plantegem justament tornar a aquest moment, no? On es plantegi el rec comtal com a servei ecosistèmic, on plantegem que d'alguna manera podem tenir una altra vegada aquesta relació i on el propi espai públic té molt a veure amb aquesta traça amb aigua o sense aigua. En alguns casos, com en el cas de Vallbona, on es farà el soterrament de la R2, les vies del tren, plantegem, evidentment, recuperar totalment l'essència que havia estat el rec comtal. Per tant, no només és un tema de memòria, sinó també és un tema, diríem, d'ecologia o d'ecosistema. Estem recuperant uns serveis ecosistèmics que han estat, d'alguna manera, desviats en els últims anys. El següent projecte és una petita intervenció en el barri o al municipi de Badia del Vallès. Badia del Vallès és un barri, és un dels barris més densitat i potser més pobres també de l'àrea metropolitana. És un municipi que s'ha constituït a base d'aquesta repetició de polígons, d'elements d'habitacions i que d'alguna manera ha patit amb el pas del temps problemes que estan patint totes aquestes situacions de polígons, problemes d'envelliment, problemes d'accessibilitat, etc. Nosaltres se'ns va plantejar en aquesta situació que entre el carrer Bètica i l'Avinguda Mediterrani, que és aquest carrer d'aquí baix, que hi havia un desnivell de 10 metres, se'ns va plantejar la inserció d'un ascensor per intentar millorar d'alguna manera la relació urbana que existia. La gent havia de passar per una rampa que no complia accessibilitat o donar tota la volta al carrer per d'alguna manera vincular tots aquests habitants amb el mercat, amb les escoles, etc. Badia té aquesta configuració, aquesta dualitat interessant entre aquesta densitat elevadíssima d'habitatge dels anys 60 amb una relació amb el verd. Badia té poca urbanització perquè té moltes situacions pràcticament de corredor verd i això ens interessava molt i era una de les situacions que volíem potenciar. Per altra banda, amb els polígons es produeix un fet interessant. Tots aquests espais intersticials interiors dels polígons no estan evidentment urbanitzats però presentaven aquestes situacions complicades on es plantejava un espai de jocs totalment ballat i una relació complicada pel que feia a la inundabilitat. Per topografia, tot aquest espai s'inundava quan plovia. Per tant, l'encàrrec té aquesta doble lectura, nosaltres la veiem així. Nosaltres se'ns va encarregar plantejar aquesta peça, que de fet el plantejament inicial era en un altre lloc, però vam proposar col·locar-la aquí per la vinculació que tenia entre el carrer i també per la relació que es podia establir entre tot aquest espai públic i amb aquesta idea també vam intentar redefinir aquest interior. Vam intentar redefinir tot aquest espai entre polígons, obrint l'espai de jocs, fent-lo més gran al carrer i plantejant que tot això podia ser una part totalment permeable i una part, diríem, de jardí pels veïns. Hi ha aquesta seqüència d'espais, des del carrer, des del mercat, etc., fins a la part inferior, fins on es planteja aquest jardí infantil, aquest parc infantil. I aquí es planteja una estructura molt lleugera, metàl·lica, coberta amb una xapa microperforada que s'aguanta amb uns pilars de diàmetre 10 i ve acompanyada amb una escala de prefabricada de formigó que està d'alguna manera donant una alternativa a aquest ascensor i ofereix aquestes dues situacions d'accessibilitat. Vam mantenir els arbres existents i vam aconseguir també, d'alguna manera, amb aquesta posició, potenciar aquests espais i potenciar la relació, d'alguna manera relligar aquestes dues situacions, però també és un punt que genera una nova dinàmica i que genera situacions i relacions interessants entre les edificacions existents. Per tant, és una manera de treballar sobre un element existent, sobre un territori amb un ús, diríem, necessari, contemporani, però rellegint, en aquest cas, unes necessitats i una realitat més contemporània. Bé, passaré a l'últim capítol on d'alguna manera parlo de projectes on es relaciona el paisatge i el patrimoni. Començo amb un projecte, una intervenció que estem desenvolupant en diferents fases. Actualment ara estem fent la segona fase. És un projecte de recuperació del castell de Jorba.
Jorba és un municipi molt petit que es troba a prop d'Igualada, concretament aquí, que té la particularitat que el seu castell justament té una importància perquè formava part d'aquesta xarxa de castells de l'Anoia i al mateix temps estava vinculat amb aquest camí ral que connectava Barcelona amb Lleida. Per tant, tenia un origen, una funció original com a punt d'observació del territori i del camí molt interessant. El castell, en el 2016, quan vam començar a redactar el projecte, pràcticament quedava molt poc del castell i hi havia tota una acumulació de capa de terra, de vegetació, etc., que inclús, evidentment, era molt complicat accedir fins a la part superior. Havies pràcticament d'escalar. I realment, quan arribaves a dalt, hi havia molt poca, diríem, elements que ens associaven amb el castell, que ens recorden el castell i perillava també la seguretat. Nosaltres hem plantejat que el projecte s'havia de fer per fases, evidentment, i havia de reconèixer tots aquests estrats històrics. És una situació històrica i patrimonial molt interessant on tot el castell de Jorba ha estat aquesta seqüència temporal de diferents moments, des del segle XI, la primera torre de Guaita, que és la primera fase que vam fer, la capella, que és aquesta fase que estem fent ara del segle XII, etc., fins a arribar fins al segle XV i fins i tot hi ha un mas més modern del segle XVIII. Per tant, nosaltres ens imaginem que això és un projecte que està previst per fer-lo per fases i que té aquesta idea seqüencial de generar un recorregut que vagi transitant per la història i vinculant la història amb el paisatge. Per nosaltres, el més important, i aquesta és una imatge que vam plantejar molt al principi, és aquesta relació visual i de contacte entre el patrimoni i el paisatge. El projecte és molt senzill, és un projecte que pràcticament es fa sobre el lloc, es fa amb els materials del lloc, en aquest cas, és un projecte amb molt poc pressupost i el material bàsicament és aquest, és la terra. La terra que anem extraient en la fase d'excavació arqueològica, l'anem reaprofitant per generar aquestes plataformes. Per tant, reaprofitem tots els 300 metres cúbics de terra que es van treure per recuperar les estructures del castell, per descobrir la segona torre, que en aquell moment al principi no es veia, les vam reaprofitar per generar unes plataformes que ens permetien facilitar i millorar aquest accés des d'aquesta cota fins aquí dalt. Finalment s'introdueixen dos elements, unes llates de fusta i una corda que el que està fent és limitar aquest recorregut. No és una barana, és una corda que limita aquest recorregut, amb 12 varilles corrugades de 14 que el que fan d'alguna manera és simplement apuntar quin és el punt visitable. I aquí vam deixar, en aquesta primera fase, una còpia de material, pedres que ens vam trobar a l'enderroc, el vam deixar apostant per no malgastar esforços, baixant-les al poble i després tornant-les a pujar, les vam deixar aquí simplement esperant a una segona fase. Aquests són els detalls constructius, que com veieu és tecnologia a punta, high-tech, i finalment amb aquests dos elements i la terra, evidentment, ens ha plantejat el projecte. Aquest projecte que es basa en una escala que té 2 seccions i 5 trams. Els 3 primers trams tenen una secció de 60 centímetres, una escala molt estreta, i a partir del tercer tram, quan arribem, ens posem justament tangents al castell i comencem l'ascensió final, l'escala passa a una amplada de 1,20 m. Aquestes mides les hem decidit per una lògica pràcticament una lògica econòmica, d'aprofitar peces de 2,40 tallades a 1,20 m o tallades a 60 centímetres. En aquest sentit, no vam tirar gens de material. És una obra que està realitzada realment amb molt pocs recursos i amb molt poca, diríem, amb molt enginy, amb molta voluntat i amb molt poca... En aquesta primera fase teníem molt pocs diners per realitzar-la. Aquest primer tram, que són aquests 5 graons de 60 centímetres, el segon tram, que es col·loca en aquesta situació mitja enterrada, i aquí és on girem i ens col·loquem frontals a la primera torre del castell i finalment tornem a girar, s'eixampla el camí, comença la barana que ens acompanya al límit de la corda, ens separem respecte a la preexistència i finalment s'arriba a la situació de l'antic mirador i es recupera aquesta vinculació amb el paisatge. Per tant, per nosaltres, el més important d'aquest projecte és haver permès als visitants que puguin arribar fins aquí i puguin recuperar la visió original que es tenia del paisatge al segle XI. Un altre projecte
que hem acabat fa relativament poc, fa un any, que també té a veure amb aquesta voluntat de recuperació, en aquest cas una estructura antiga que s'estava a punt de caure, és un projecte de recuperació de la Torre de Marola. La Torre de Marola, que està construïda a finals del segle XIII, quan ens la vam, diríem, en la primera visita que vam fer, ens vam trobar en aquesta situació. Era una situació on realment, a partir dels terratrèmols que va patir el municipi al segle XV, la torre durant els anys s'ha anat derruint i el 2016 fins i tot, degut a unes ventades i degut a unes tempestes, va caure tota aquesta part d'aquí. Per tant, era molt important intentar fer un projecte en aquell moment es parlava de consolidació d'aquesta estructura. És una estructura declarada B5 perquè té un detall amb el merlès, aquesta part superior és pràcticament única a Catalunya i per la seva configuració singular està declarada com a B5. Per tant, diríem, la pròpia patrimoni material, en aquest cas l'estructura que quedava dempeus de la torre, seria preservar, però per altra banda també perillava a nivell personal que algú li pogués caure al cap aquesta estructura. Per tant, era un tema d'intervenció d'urgència. El que es va començar va ser aquesta excavació arqueològica que va permetre determinar la planta, que ens va sorprendre que era una planta rectangular, una planta d'aproximadament uns 5x3. Aquesta planta, acompanyada una mica també amb aquesta lectura del lloc, és una mica el que condiciona el projecte. Posar en valor la preexistència i també d'alguna manera intentar afegir una nova estructura que en aquest cas tenia que reforçar la preexistència, tenia que ajudar a consolidar i estabilitzar això, però nosaltres li vam voler donar una altra volta. Nosaltres vam fer un estudi, es va fer un estudi per determinar, evidentment, quines eren les possibles causes de la col·lisió de la torre, que en aquest cas era el vent. Es van plantejar unes opcions d'estabilització mitjançant unes estructures de cables o uns reforços com els que s'havien fet abans en el segle, a principis dels anys 60, que s'havien fet uns contraforts. Nosaltres pensàvem que la solució passava per una altra banda, passava per una reinterpretació del que hi havia i per una voluntat d'incorporar un element que solucionés tres coses a la vegada. Per una banda, la pròpia estructura, la pròpia consolidació de l'estructura existent. En segon lloc, ens interessava que aquesta estructura ajudés a entendre com havia estat la torre, per tant, fos una estructura que recollís i relligés i llegís, recuperés aquesta volumetria, aquest perímetre original. I, en tercer lloc, i molt important, era una estructura que el que buscàvem era que pogués ser visitable, pogués ser transitable, que poguéssim recuperar sobretot aquests tres nivells històrics. Per nosaltres això, bàsicament, és el projecte, és entendre aquests tres nivells històrics. Altre cop, més important que el propi monument, és recuperar el punt de vista. I aquest punt de vista, al segle XIII-XIV, havia estat una situació de vigilància, del territori. Per tant, per nosaltres era molt important que amb aquest projecte es pogués arribar fins a aquesta cota. Es planteja una estructura que, en contraposició a l'estructura massissa de pedra, és una estructura formada per uns perfils de fusta de 14x14 que relliguen, recuperen la traça històrica, es col·loquen exactament sobre els gruix que feia la pedra, però generen un negatiu. El que abans era una massa construïda, ara és un volum d'aire. I el que permeten, d'alguna manera, també és recuperar aquesta volumetria, però amb un llenguatge molt diferent, amb una tècnica moderna, molt més, que contrasta amb la preexistència i el que fa, evidentment, és mantenir l'essència original, el que està fent aquesta estructura o aquesta relació entre les dues estructures de fusta i l'estructura de pedra, el que fan, d'alguna manera, és estableixen una relació on encara reconeixem l'antiga construcció com ens l'hem trobat. I permeten, entre les dues estructures, aquest espai per on s'insereix i on es col·loca aquesta escala que permet pujar tots els nivells i permet acabar completant aquesta relació paisatgística que ens interessava. Al mateix temps, aquesta escala també, evidentment, serveix com a manteniment de la pròpia torre. Per tant, té aquesta doble funció, una funció molt més, diríem, de manteniment del monument, però també al mateix temps permet les visites i permet
establir aquesta relació amb el paisatge. Passo ràpid les fotos del procés d'obra, un procés que, evidentment, ens vam trobar sorpreses. Va ser molt complicat el replanteig per arribar als nivells originals, per aconseguir aquesta estructura prefabricada, que es va fer un taller a Tallfusta, que està a 10 quilòmetres de Puig-reig, per tant, sempre intentant treballar amb industrials i amb materials locals. Doncs aquesta estructura es va fer una feina molt important des del taller i també des de l'estudi per intentar que tots els nivells que es plantejaven corresponguessin amb els nivells finals. Això es va aconseguir i és un dels valors, entenem, del projecte. A part d'aquesta relació, aquest aire que queda, aquesta escletxa entre les dues estructures i la seqüència que genera aquesta nova estructura, entenent que és un espai buit i és un espai que relaciona directament amb el paisatge i amb la pròpia preexistència. Algunes imatges del projecte acabat, aquesta separació totalment buscada. Aquí hi ha una base de formigó de calc que el que fa d'alguna manera és recuperar el fonament i permetre aquesta implantació de la nova estructura que, com veieu aquí, ha recuperat els 3 nivells i actua amb aquesta lògica també, d'alguna manera, per generar una nova dimensió, una nova escala sobre l'edifici. Una escala en el sentit que està proposant una sèrie d'estrats i unes distàncies i unes dimensions molt més acotables, més entenibles. Per tant, s'aconsegueix els objectius, s'aconsegueix aquesta relació i es treballa també amb la pròpia excavació, altre cop amb la pròpia terra, generant un límit perimetral que és amb totes les pedres que es van extreure en el procés d'excavació, les vam acopiant aquí també d'alguna manera per ensenyar el material, com hem vist al principi en els pisos de Gràcia o hem vist en el projecte de Jorba. El propi material del lloc que s'ha trobat es reutilitza i s'exposa com a límit de la intervenció. Ara farem una passejada ràpida, diríem, per veure aquesta contraposició dels dos sistemes estructurals, però molt important era mantenir aquest gruix arquitectònic, aquest mur. En aquest cas era una estructura de fusta buida, però es recupera la mateixa dimensió amb una lògica, evidentment, diferent, en sec, etc. Hi ha aquesta contraposició, aquesta superposició de capes, la relació amb el paisatge, els diferents nivells i l'escala que finalment es col·loca. Aquí veieu la relació dels nivells històrics amb els nous nivells i aquesta seqüència que quan anem pujant anem trobant com l'edifici o com la torre antiga té aquestes situacions que es va acostant i es va eixamplant. Per tant, al final és una ascensió que té moments interessants, inclús d'entrar en contacte amb la pròpia estructura antiga, que ens interessava el fet de poder tocar la torre. O sigui, separar-nos, diríem, prudencialment, però també poder establir aquest vincle i aquesta relació molt més propera amb la torre. I, finalment, evidentment, la vista. Per tant, el moment més important quan es va inaugurar el projecte, que en aquest cas crec que va ser l'alcalde, quan vam fer la inauguració, que va dir una frase que ens agrada molt recordar, que va dir que aquesta vista, la recuperació d'aquesta vista, que feia 500 anys o 600 anys que no s'havia tingut aquesta vista. Per tant, al final, dones compte que és més important haver recuperat aquest punt de vista, haver recuperat aquesta relació amb el territori que potser el propi objecte. Ara hi havia un vídeo que no sé si l'estem veient. Jo el passo, no sé si s'està veient. Toni? Sí, Carles, l'estem veient, però molt a poc. Potser és millor que el passi en Martí, que havien dit que ell el tenia carregat. Com vulgueu. Martí, és el vídeo 1, si el tens. Si no, avancem. Martí, si el pots posar tu, per favor. Sí, que te sent, Martí. Bueno, si no, el podem passar al final, si no. Si et sembla, avancem. Veiem els últims projectes que explicaré, que
acabaré aquesta xerrada amb 3 projectes a Gironella. Gironella ha estat, d'alguna manera, un altre laboratori. Hem tingut l'oportunitat de treballar des de fa 5 anys a Gironella en diferents projectes i com ha passat a Gràcia, que hem pogut desenvolupar projectes d'espai domèstic i de rehabilitació d'habitatges, a Gironella he tingut l'oportunitat de treballar amb diferents projectes urbans i d'equipament i també d'infraestructura. El primer projecte o la intervenció que jo crec que dinamitza les altres i que permet donar pas a les altres és una intervenció que el que està buscant és la reconnexió entre el casc antic de Gironella i la part moderna, que estaven separades o estan separades per 20 metres, que és aquest desnivell que es produeix degut a que el casc antic s'ha desenvolupat, es va desenvolupar a 20 metres en aquesta situació per sobre el riu i la part moderna s'ha desenvolupat vinculada molt més a la carretera nacional. Per tant, una lògica més moderna, equivocada segurament. Però aquest desnivell generava problemes d'accessibilitat, problemes de despoblació del casc antic, els carrers molt estrets, evidentment, amb escales, i generava que la part superior, la plaça de la Vila i tot el casc antic, a poc s'ha anat despoblant i perillava també una mica, diríem, la persistència o la reactivació d'aquest casc antic. El 2013 se'ns va demanar que estudiéssim la possibilitat d'incorporar un ascensor que connectava aquestes 2 cotes, que connectava la plaça de la Vila amb la part del que era la riba esquerra del Llobregat, el que era l'antic camí de Calmetre. A nosaltres ens semblava que era un encàrrec molt complicat. Llavors es va fer un estudi, diríem, i es va veure que segurament a nivell de mobilitat podria arribar a reduir la mobilitat rodada, amb la qual cosa era interessant perquè el municipi estava buscant o està potenciant una relació molt més peatonal i pacífica i per altra banda hi havia una dificultat afegida que era aquesta relació amb aquest element, aquesta muralla, que és una muralla altre cop catalogada com a B5, per tant hi havia una relació amb patrimoni. Nosaltres, la nostra visió del patrimoni, com dèiem, és molt més panoràmica, més oberta que no tant l'element catalogat. Llavors ens sembla que el patrimoni és tant aquesta muralla com també és la part industrial, la part de les antigues colònies o inclús dels afegits que s'han anat fent a les colònies de Calmetre, les colònies tèxtils de Llobregat, però també l'arquitectura informal que formava part d'aquest paisatge que ens trobem al riu i, evidentment, l'arquitectura vegetal. Totes aquestes capes que apareixien al lloc i que d'alguna manera estaven colmatant en aquest espai, un espai fantàstic, quan el vam veure, ens vam enamorar, però fixeu-vos que era un espai totalment fosc, sense cap relació amb el riu, ocupat, diríem, amb cotxes, però també ocupat amb una construcció, en aquell moment ens van dir il·legal, amb un magatzem que estava justament en el punt gairebé neuràlgic de tot el recorregut. Això denotava que, evidentment, era un espai que havia entrat en desús. Els elements del projecte, els materials, són aquests, és a dir, és entendre el lloc en les seves dimensions, en les seves capes, i vam plantejar la inserció o la ubicació de l'ascensor justament en aquest punt on hem vist abans el magatzem. Se'ns va demanar o se'ns va suggerir que estigués més vinculada a la part del final del pont antic, per un tema quasi de proximitat respecte al pont gòtic i vinculat també amb la torre de l'Ajuntament, l'antiga torre del castell, però vam proposar desplaçar l'ascensor fins a aquest punt d'aquí. Amb aquest desplaçament aconseguíem 3 coses. La primera és que potenciàvem l'espai públic fins a aquest punt. Per tant, recuperàvem la dinàmica urbana en tot aquest recorregut i pensàvem que això generaria una futura dinamització d'aquest espai i recuperant el que havia estat l'antic accés de les indústries. Per tant, recuperàvem l'antic camí de Calmetre. Per altra banda, en segon lloc, ens col·locàvem justament en el punt central de la plaça, de la vila, en aquest cas en el centre de gravetat, d'acord? Per tant, em semblava una situació interessant també per reactivar aquest espai i connectar aquests 2 mons. I, finalment, també en tercer lloc, i no menys important, ens separàvem respecte a la muralla, per tant, no interveníem directament en patrimoni, amb la qual cosa ens vam estalviar la comissió de patrimoni, i va estar bé en aquest sentit perquè, d'alguna manera, també aquest respecte de separar-se fa que, al final, els elements tot estigui al seu lloc i tothom es pugui relacionar
de manera, diríem, molt més natural. I en aquesta relació, d'alguna manera, busquem els vincles amb la preexistència més, diríem, patrimonial, però també materialment amb la part de les indústries. I per nosaltres aquest és el dibuix més important del projecte perquè s'està parlant de que realment el que volem aconseguir és aquesta relació entre aquests dos espais públics, entre la plaça de la Vila i el camí de Cal Metre, entenent que l'ascensor havia de generar aquest lligam del paisatge o havia de generar aquesta continuïtat urbana i havíem de portar altra vegada la gent cap al riu. Per tant, amb aquesta lògica i amb aquesta idea de posar en valor el camí de Cal Metre com a projecte, pensem que l'ascensor ha de tenir dos nivells. Un nivell, els primers 8 metres, un terç del total, dels totals 24, els primers 8 metres, és un espai totalment transparent, que està en relació amb el riu, que està protegit a nivell de radiació solar per aquests arbres i a partir dels 8 metres fins als següents 24, l'ascensor són 3 cares de gelosia ceràmica de totxo tipus Hero col·locat de cantell que permet una circulació de l'aire, per tant, millora perquè redueix l'empenta del vent i fa que l'estructura pugui ser molt més lleugera perquè no té tanta resistència. Per altra banda, també ofereix unes entrades de llum i és un material que no té cap tipus de manteniment. El que també vam proposar va ser, se'ns va demanar que l'ascensor fos panoràmic, fos de vidre, al principi, però vam pensar que realment el panorama o el paisatge, en aquest cas, era la pròpia muralla. Per tant, vam proposar una gelosia de 3 cares oberta totalment a la part de la muralla. Per tant, la muralla és la quarta façana de l'ascensor. Llavors, mentre anem baixant, anem gaudint d'aquesta muralla, que és una visió que realment no es té des de cap altre punt, i finalment baixem i ens recuperem o ens vinculem a l'espai públic de Cal Metre. Té aquests dos moments, muralla i Cal Metre. Els materials de l'ascensor del projecte són 3, a l'estructura metàl·lica que es realitza en un taller de Gironella, un taller local, pràcticament a 1 quilòmetre, i es col·loca l'obra en 3 trams. Aquesta obra ceràmica molt senzilla, col·locada de cantell per generar molta permeabilitat de vent i de llum, i d'aigua també, i vidre, que finalment és el material que ve de més lluny, que en aquest cas venia de Manresa. Aquests són els materials del projecte, entenent que també els arbres, evidentment els plàtans i la pròpia pedra de la muralla formen part d'aquests límits o d'aquesta idea de tancaments de l'ascensor. L'ascensor obert a 3 cares i totalment permeable. Només està tancada en vidre els primers 8 metres. Amb uns detalls molt senzills, l'estructura metàl·lica ens permetia una sèrie de connexions i de soldadures molt senzilles, vam resoldre el projecte. I ara veurem unes fotografies on s'explica aquest muntatge amb aquests 3 trams de l'estructura metàl·lica, que es prefabrica i es col·loca en taller i es col·loca l'obra en molt pocs dies, s'aixeca l'estructura ceràmica que fa de gelosia i, finalment, el vidre, que és aquesta part més transparent, que també al mateix temps permet visualitzar bé la muralla i genera, d'alguna manera, aquesta transparència en planta baixa que també ens interessava i, bàsicament, això és els 3 materials i les 3 tècniques del projecte. Això són unes fotografies de l'obra acabada, on hi ha aquests 2 moments interessants. Un és aquest moment que intenta ser l'ascensor molt lleuger i molt transparent, que transparenta llum, transparenta visions, etc. Però des de lluny, aquesta visió que ens interessava que no sigui un ascensor reflectari, sinó sigui un ascensor que materialment es relaciona amb el lloc quasi per opacitat. I té aquestes 2 versions, la versió transparent i la versió molt més opaca, de gra petit, que té a veure amb les preexistències i també relaciona, evidentment, materialment amb les indústries, i amb les mitgeres, amb les teulades, etc. Per tant, forma part d'aquesta seqüència de mitgeres, de teules, etc. I permet una cosa interessant, que veurem ara, que és justament aquesta posició que pràcticament se separa d'aquest passeig de Cal Metre. Perdó. D'alguna manera, permet que flueixi el pas i que la connexió entre els 2 mons es produeixi potenciant aquesta relació amb el riu i redescobrint també aquesta muralla que havia estat tapada i coberta per l'antic magatzem. Aquesta era la situació el 2015 i això és
quan es produeix aquesta vinculació entre les dues cotes. Bé, un cop acabat aquest projecte, i ara ja estic acabant, hem tingut l'oportunitat de seguir treballant a Gironella i us explicaré dos projectes, els explicaré molt ràpid, que transcorren a les dues cotes. L'ascensor connecta els dos mons, connecta el casc antic o intenta reactivar el casc antic perquè facilita l'accessibilitat i també, per l'altra banda, per la posició, intenta plantejar aquesta reactivació del passeig de Calmetre. Un projecte que hem acabat recentment, però que també portàvem uns anys treballant-hi, és la recuperació d'aquesta antiga església, l'església antiga, l'església vella de Gironella, que es diu, l'església de Santa Eulàlia, que havia estat una obra, diríem, que inclús havia tingut moments d'habitatge, havia passat moltes reformes, havia estat un habitatge, havia estat un local, etc. I als anys 80, 70-80, el Servei de Patrimoni de la Diputació va intervenir i va fer un projecte on es recuperava d'alguna manera el que era aquesta idea d'església. Això havia estat històrica, en algun moment inclús havia tingut un altell, per tant, la Diputació que va fer va ser eliminar aquest altell i recuperar tot l'espai i eliminava aquesta façana antiga i plantejava una façana de mur cortina, d'acord? Que era aquesta façana d'aquí, una façana de mur cortina i un moble que complia una funció, diríem, d'emmagatzematge. Aquest és el projecte quan ens el vam trobar i aquí la problemàtica era... No hi havia banys, per tant, ells utilitzaven com a espai de esdeveniments, com a centre cultural, volien passar aquí l'escola de dansa, etc. Però llavors el projecte bàsicament era tan simple com la col·locació d'uns banys, però al mateix temps també una millora de les instal·lacions. Hi havia un paviment tèrmic, un paviment radiant que no funcionava perquè estava molt a calentar-se, etc. Llavors plantejava una instal·lació actualitzada i uns serveis. Nosaltres vam plantejar el projecte complint aquestes dues premisses, a nivell d'instal·lacions i a nivell de banys, de serveis, però també oferint una visió de recuperació de l'espai i de potencialitat de la preexistència. Per una banda, ens semblava molt interessant o ens semblava que aquesta idea d'obertura que es va plantejar als anys 70-80 era interessant perquè oferia una lectura molt neta del que havia estat en el seu moment l'església. Però, per altra banda, ens semblava que aquesta actuació potser era massa poc permeable, era molt refractària, era molt reflectori. I vam plantejar donar-li la volta a aquest material i a aquesta situació. Això és, d'alguna manera, aquest és el projecte com ens el vam trobar, aquesta situació d'emmagatzematge, aquest parament, etc. Llavors, nosaltres vam plantejar pràcticament un concepte de neteja d'espai. Hi ha com tres idees en aquest projecte. La primera és com intentar preservar tot l'espai, reconèixer l'espai. Per tant, els lavabos es col·loquen en aquesta situació, però se separen respecte a aquests límits, van extremats a posar-se en aquesta capella, es neteja tot l'espai, s'eliminen totes aquestes insercions més modernes i es genera una façana molt més permeable, totalment transparent, amb vidre transparent, amb una cortina que permeti aquesta doble funció. Quan es necessiti tancar-la per temes de privatius i d'ús o d'exposicions, etc., es pot tancar, però durant el dia es pot obrir i generar una relació molt potent entre el carrer i l'interior. Per tant, amb aquesta dualitat entre la transparència, la permeabilitat, la seqüència urbana que entra dins l'església, el carrer entra dintre l'església, però al mateix temps també poder-la tancar per generar cinema o teatre, etc. Això s'explica molt bé en aquesta secció, on aquesta idea que ens trobàvem de l'espai tancat de l'església i el carrer, en aquest projecte el que aconseguim és que tot sigui una mateixa cosa. El carrer entra dins l'església i l'església surt al carrer. Us ensenyo ràpidament les fotos de l'obra. És una obra que hem acabat dins del Covid, pràcticament. És una obra que es va parar el mes de març amb el Covid, però que ara hem seguit. I aquest moment molt espectacular, quan decidim com obrir aquesta façana impermeable, translúcida, i s'aconsegueix entrada de llum, entrada de vistes, etc. Plantegem, evidentment, rehabilitar. És un projecte de pràcticament molt poca intervenció, de treballar sobre el preexistent i simplement d'afegir una nova capa, afegir una nova estructura sobre aquesta preexistent. Afegim un altre layer d'estructura que permet una mida de vidre més petita, més maneable i que també, d'alguna manera, es relaciona i genera una pauta
que es relaciona amb les estructures existents i relaciona millor amb l'espai interior. I aquesta inserció dels banys en aquest punt que d'alguna manera també suposen donar la possibilitat que això tingui un servei. Finalment, aquesta voluntat de tenir, per una banda, aquesta cortina que genera una possibilitat d'actuacions interiors i, al mateix temps, quan s'obre aquesta cortina, una permeabilitat que ens fa que el carrer i l'espai interior es fusionin, intentant generar aquesta seqüència urbana que connecta les dues coses. I el més interessant, el més emocionant, és com aquesta llum que ha entrat, finalment, ha aconseguit despullar l'espai existent i ha aconseguit simplement, per l'accés de la llum i simplement potenciant el que hi havia, hem aconseguit transformar o recuperar, en aquest cas, un espai fantàstic com aquest. Un espai que està tenint un ús molt incipient perquè la situació ara mateix és complicada, però està tenint un ús com a escola de ball, un ús també com a actuacions artístiques, etc., concerts, espais de música, de poesia, etc. El que em sembla molt interessant és aquesta relació que s'estableix entre el carrer, on els límits del carrer i l'interior queden més difusos. Hi havia un vídeo ara que, si voleu, o ja el passem al final i ara ja acabem. I veiem l'últim projecte. Són 2 minuts. D'acord, Carles. Doncs veiem l'últim projecte. L'últim projecte, que té a veure també amb aquesta idea seqüencial de l'ascensor, de connexió del casc antic amb el camí de Calmetre, quan vam acabar l'ascensor i degut a aquest ús, diríem, molt més actiu del passatge, el que vam plantejar, o se'ns va plantejar des de l'Ajuntament, va ser recuperar aquest espai com a espai públic. Nosaltres vam proposar treballar amb les llambordes antigues dels carrers de Gironella que estaven apilades en un magatzem i vam proposar que fos un espai amb un perímetre verd, un perímetre verd i un espai central que vinculava els carrers del casc antic amb les indústries, però que totes les vores tinguessin aquesta idea com de permeabilitat, evidentment posant en valor els arbres existents. Per tant, unes vores permeables i un espai central, en aquest cas, de paviment dur. Vam col·locar aquestes llambordes sense morter per generar aquestes juntes verdes. Molt important, vam obrir la relació amb el riu, amb aquesta barana molt lleugera que el que fa d'alguna manera també és vincular-se i quasi desaparèixer. I el que era aquesta situació a principi, s'ha aconseguit generar un espai ric a nivell paisatgístic i, sobretot, a nivell urbà i a nivell social, on des del casc antic tenim aquesta accessibilitat al riu. Al final, l'ascensor el que està fent és portar la gent cap al riu i recuperar aquest contacte natural i ecosistèmic. Unes imatges simplement de l'estacionalitat del projecte, que em semblen també interessants i destacables. El projecte, en aquest cas, té aquesta relació també amb el poble, que l'utilitzen també com a espai, petits espais de trobada, etc. I, finalment, una cosa curiosa que ha passat i que també amb això acabem, que és que hi ha hagut un esdeveniment, que el Metre Reviu, que ha decidit ubicar-se en aquest punt i generar un festival estival que es produeix als estius, que d'alguna manera el que està demostrant és que aquest espai és un espai recuperat pel poble i és un espai que s'ha reactivat amb aquestes petites intervencions de les quals hem estat parlant, amb la inserció de l'ascensor, la posició de l'ascensor, la recuperació d'aquest camí, etc. I, finalment, aquesta última imatge que parla d'alguna manera o resumeix aquesta idea de seqüència, aquesta idea d'inserció d'elements, de capes en el lloc i que també d'alguna manera està parlant d'aquesta relació entre la història i el futur, aquesta relació seqüencial entre les diferents capes urbanes, en aquest cas de Gironella, com de les altres ciutats i els altres punts on tindrem l'oportunitat d'intervenir. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Carles. Fantàstic. Ha estat estupendo. I jo que
la meva professió ha estat d'arqueòloga, doncs encara he disfrutat més. Això de que es recuperin totes les dades històriques i que es puguin reflexar, crec que és estupendo. Enhorabona. Moltes gràcies. Carles, abans de donar peu a una mica de debat amb algunes de les persones que vulguin fer preguntes, vols que passem algun dels vídeos que havies preparat? Bueno, si voleu passar-los més la gent fa preguntes o... Sí. En Martí no els ha rebut. No els ha rebut? No. Doncs llavors... No els podran passar, em sap greu. Bueno. No problema. Bueno, no passa res. Tothom té el xat per si poden fer preguntes al xat, si volen escriure. Sí, la quantitat de coses que han sortit, jo crec que ens dona per xerrar una miqueta. Tenim 10 minuts, un quart d'hora. A veure, us convidam a que... Mira, hi ha un primer comentari que diu gràcies i enhorabona, m'ha agradat molt. Jo quan sigui jove... Xavi Mantalan diu, jo quan sigui jove vull ser com tu. Crec que... Enric Tartabull també. Enric Tartabull ens diu molt interessant la relació amb el territori i el lloc, el tractament del patrimoni, la simplicitat i la funcionalitat energètica dels edificis. O sigui, territori, lloc, patrimoni, simplicitat i funcionalitat energètica. És veritat que tot això són valors... Diu en Martí que teniu una pregunta de... Sí, tenim una pregunta nova. Ah, sí. A veure... On ho veus? Carles, per l'exposició excel·lent projecte, es volia preguntar si els blocs de la mina i el de Castelldefels estan construïts i si els projectes estan publicats en algun lloc. El projecte de la mina, no és la mina de Sant Adrià, aquest no està construït ni es construirà perquè vam perdre el concurs. Va guanyar Flexo, que són amics i estem també contents per ells i va ser un molt bon projecte. En el nostre cas no el vam guanyar i, per tant, el projecte no tindrà continuïtat. Tindrà continuïtat en altres projectes, però no es materialitzarà. El tenim publicat a la nostra web. Crec que tot aquest material el tenim publicat a la nostra web. I en el cas de Castelldefels estem desenvolupant ara mateix el projecte executiu. Vam guanyar el concurs el 2019 i ara estem desenvolupant el projecte executiu. Molt bé. Per tant, el podem anar a visitar, no? Espero que sí, espero que el podrem anar a visitar en breu, però això ja saps que els terminis són complexos. Són complexos. Estic intentant obrir el vídeo des d'aquí. No sé si... A veure... Però, si podeu fer alguna pregunta més. És una pena perquè els vídeos ajuden a apuntar algun element important que potser ha faltat, però amb aquest sistema se ralentia molt. En el xat, de moment, no hi ha cap altra pregunta, sinó que moltes gràcies i anirem a la web. Sí, Amador Ferrer ens diu això, et dono les gràcies per la teva resposta. Us convidam, tots aquells que esteu aquí i heu seguit la sessió, que fegueu preguntes a en Carles quan assisteixeu a una sala física i tenim encara 10 minutets per poder debatre una miqueta. Sí. Segueixen anant molt lentos els vídeos, Carles. Sí. Carles, no pateixis. No et preocupis. En tota la informació que has donat en les imatges s'ha vist molt bé, s'ha entès molt bé. Vull dir que no et preocupis perquè ha quedat molt bé. I realment això, vull dir, el fet que de cada edifici hagi recuperat elements històrics i tenir tota la seqüència i en els mateixos temps que es veia una diferència important en l'antic i el nou. Sí, mira, és una línia... És un tema que, com heu vist, ens interessa molt i estem d'alguna manera, no sé si parlar de posicionament o parlar d'una certa actitud o una manera d'entendre el patrimoni. Nosaltres entenem que el patrimoni ha de ser evolutiu, ha de ser un patrimoni que s'utilitzi, que reactivi, que es pugui replantejar un nou ús, que serveixi. Sobretot el tema és aquest. Ens interessa també, evidentment, la component històrica i la component de la memòria, però ens interessa, sobretot, intentar recuperar
l'ús original o intentar recuperar certes dinàmiques que el que fan és, al moment que vius el patrimoni, quan l'estàs habitant o l'estàs utilitzant, és quan realment l'estàs cuidant també. Per tant, no és només un patrimoni a nivell museístic que s'observa, sinó que es trepitja, que es toca, que es viu, en el cas aquest últim de l'església que parlàvem, el fet de convertir-lo en un element totalment permeable, transparent, però també l'interior és un element, és un espai actiu, modern, és un centre de cultura. Doncs això fa que realment sigui la manera de preservar el patrimoni. I nosaltres, quan intervenim, intentem d'alguna manera ser molt respectuosos amb el patrimoni, però d'alguna manera també ser atrevits i contraposar aquestes dues estructures o aquestes dues materialitats per justament no intentar mimetitzar, no intentar generar, intentar d'alguna manera relacionar-nos mitjançant altres sistemes, com en el cas de la torre, que el que estem buscant és una relació mitjançant aquests nivells històrics i no tant una relació material, perquè el material pràcticament és l'antítesis de la pedra, la pedra sòlida. Tenim uns perfils molt prims de fusta, que vam rebaixar l'obra fins i tot, però el que ens interessava és la relació material dels nivells històrics. I donar vida a la història, que crec que és important. Tenim 3 preguntes. Intentem bolcar-les, a veure la resposta. Segurament la gent la vol escoltar. En Joan Enric Vilardell primer ens diu: magnífica exposició, molt interessants les actuacions en patrimoni històric, especialment a les torres de Gironella, a les torres de Merola o també a l'ascensor de Gironella. I en Joan Enric afegeix, a part del comentari, una pregunta i demana: respecte a les primeres intervencions d'avui, en concret la del Raval, que es refereix a la biblioteca, a l'Escola de Música, podries aclarir el sistema passiu de ventilació quin és i com superar en els lluernaris les diferències entre estiu i hivern? És a dir, com fa ser compatible a l'estiu un lluernari que suposo que a l'estiu generi també sigui un umbracle o no generi... Sí. Clar, això és un tema... Nosaltres aquest projecte amb l'Oriol Cosidó i la Irene estem treballant amb Societat Orgànica, que és una consultoria energètica molt reconeguda, molta experiència a Barcelona, i ens sembla molt... Estem tots molt il·lusionats amb aquest espai de la coberta de l'edifici, perquè justament... I té a veure amb els altres projectes, aquesta idea diríem, hi ha una part de la projecte, una part de l'espai que el mantenim, hi ha una part que el preservem, però al canvi hi ha una estructura nova, que en aquest cas és aquest buidatge que genera un lluernari perquè aconseguim que, això no ho he explicat, l'única façana és un edifici que està bastant mal orientat. El casc antic, els carrers són molt estrets, però és que la façana més gran dona a est. Per tant, l'orientació, la captació solar, la millor superfície era la coberta. Per tant, a nivell de concurs ja vam plantejar que la coberta fos captadora per aconseguir millorar, diríem, energèticament, passivament, les condicions de confort. Aquesta coberta a l'estiu, o sigui, a l'hivern és fantàstic, perquè a l'hivern tenim el sol, els dies de sol, que ens calentarà aquest espai, aquest volum d'aire, i això també genera una dinàmica interior de l'aire, l'aire calent, succiona l'aire fred de baix, etc. Per tant, hi ha una dinàmica gràcies a aquest escalfament de la coberta. Però, per altra banda, a l'estiu tenim un sistema d'umbracle que passa per sobre, evidentment per sobre de la coberta de vidre, i el que fa és protegir i obrir, a la part vertical, obrir per ventilar. Per tant, a l'estiu és ventilació i és molta porositat i a l'hivern és més hermetisme i captació solar. I entenc que deuen ser sistemes mecanitzats, no? Exacte, això no ho he explicat, però al final estem plantejant que tot això sigui motoritzat perquè, evidentment, són coses que han de ser sensibles a la temperatura, al dia, etc. No poden ser dependent d'un usuari, sinó de ser molt dependent del clima. Per tant, tot aquest sistema, evidentment, estarà motoritzat. És una idea molt islàmica. En l'època islàmica, les torres, que el que fan és que pugi l'aire. Exacte. Ens interessa molt, és que està molt ben vist això, perquè ens interessa molt tota aquesta lògica vernacular, que no vol dir només l'arquitectura vernacular, sinó vol dir la manera de pensar, la lògica. És a dir, les estratègies passives són les estratègies que han durat més temps. Per tant, són les que realment ens hem de fixar i és on realment hem d'aprendre. Molt bé, Carles. També tenim una altra pregunta de l'Amador Ferrer sobre el rec Comtal, en què ell demana fins a quin punt és possible la recuperació efectiva del rec Comtal dins d'aquest projecte, perquè, evidentment, travessa moments
diguéssim, construïts. I afegeix, en el cas del Rec Comtal, vull demanar si no seran necessàries demolicions o reestructuracions molt importants. O, per exemple, si es poden plantejar intervencions a curt, mig i llarg termini. Clar, en el cas del Rec Comtal és exactament la mateixa filosofia que en els altres projectes. Nosaltres la voluntat és intentar treballar a partir del preexistent i incorporar sistemes que generin noves dinàmiques. El Rec Comtal, la part de Vallbona, té aigua. Nosaltres hem de garantir la continuïtat d'aquesta aigua, la preservació de l'aigua com a patrimoni i també la millora de la qualitat d'aquesta aigua en plantes de fitodepuració, etc. Però, en canvi, a la part dels altres barris de Barcelona no hi ha aigua. Ens agradaria plantejar en un futur que es pogués canalitzar aquest primer tram i seguir amb aigua cap a Barcelona, que el Rec Comtal tornés a tenir aigua, però mentre no pugui ser així, estem plantejant operacions de renaturalització, operacions d'espai públic vinculades al Rec Comtal. És a dir, que aquesta traça del Rec Comtal que veiem, aquests 14 quilòmetres, tindran diferents punts de recuperació urbana que, d'alguna manera, generaran la possibilitat de tenir un recorregut metropolità que connectarà dos municipis, en aquest cas, i 13 barris de Barcelona, amb diferents parades, que en cada parada hi haurà un punt inclús informatiu de la història del rec, però també més enllà de la informació de la història, el més interessant és que estarem aportant verd a la ciutat, estarem aportant aquests serveis ecosistèmics que estàvem plantejant. Creiem que una manera de recuperar el Rec Comtal és justament recuperar també aquesta essència d'espai públic, d'espai productiu. Per tant, en aquests punts que detectem, que es detecten, és a dir, hi ha alguns que estan treballant les glòries, el projecte de canòpia urbana, i està treballant amb el Rec Comtal amb aquests criteris ecosistèmics. Per tant, el que nosaltres estem fent amb aquest pla director o ara és que s'està desenvolupant un manual de criteris és simplement ajudar a apuntar com intervenir quan ens trobem al Rec Comtal a Barcelona. Moltes vegades en urbanitzacions que s'aixeca un carrer, s'obre una placeta, es troben al Rec Comtal i moltes vegades no sap com actuar. Doncs ara nosaltres estem elaborant com un manual de criteris per poder cedir a la ciutat i als districtes perquè tothom sàpiga com treballar amb aquesta preexistència. En Joan Enric Vilardell havia afegit que volia saber on et situa el centre de Pollença. El centre de Pollença, el centre nou de Pollença, ara mateix no me'n recordo del nom del carrer, però és que està al límit, Està a prop del claustre on fan els concerts? Sí, de Sant Agustí. Està just darrere, és a dir, és el que veiem al dibuix, veiem el claustre de Sant Agustí i l'espai de Pollença és al límit. No et sabria dir el nom del carrer exactament, però és com... Hi ha una part com d'Eixample, just darrere del claustre, on s'acaba el casc antic. Sí. Perfecte. Bueno, doncs jo crec que ja han sobrepassat les 9:30. Sí. Jo volia afegir un comentari, perquè a part de filtrar preguntes, volia afegir un comentari sobre una cosa que m'ha cridat molt l'atenció en tot el que has exposat, Carles, que és que voldria saber si per part vostra a l'estudi hi ha una posició conscient sobre una dualitat que jo crec que és la que bascula, diguéssim, tota la vostra obra de referència, no? Als anys 80 vam aprendre, potser als anys 70, amb les cartes del Restauro, ja de la segona meitat del segle XX, i això segurament na Marga, que en sabrà millor que nosaltres com a arqueòloga, els arquitectes ens hem posicionat clarament per al patrimoni. Ara estem davant d'una emergència climàtica i evidentment, tota la qüestió, diguéssim, ambiental, més enllà de la sostenibilitat, sinó la cura pel medi on vivim i de l'ecosistema. M'ha agradat molt que aquesta paraula ecosistema ha aparegut constantment durant l'exposició i que en realitat la vostra obra constantment és patrimoni i clima. Per tant, la pregunta que jo te faig és, hi ha un posicionament clar de que estem en un estadi nou, per generació ja, per dècada, per 2020, 2030, de que l'actuació sobre el patrimoni i sobre el construït, que evidentment hi ha una cura molt delicada per part vostra, més hi ha un posicionament, una manera de fer
molt modesta en què tendiu gairebé a subordinar-vos a el que hi ha per, evidentment, acabar-vos manifestant. Però hi ha una primera manera de fer en la vostra obra, en la teva obra, Carles, que crec que és d'intentar mostrar-vos molt modestos en un inici, però després aflora aquesta dualitat constant, no? Patrimoni i clima i patrimoni i ecosistema, com dues coses que van intrínsecament lligades. Llavors, volia saber si això, com a posicionament, és una cosa conscient o surt, perquè surt, diguéssim, en la vostra manera de fer. Bona pregunta, Toni. Jo em remeto al principi. Nosaltres, diguem, el nostre posicionament, evidentment, estem tots visquent, hem viscut nosaltres la crisi econòmica més recent, ara estem visquent la crisi climàtica, que per mi és la més diguem, preocupant, i ara estem visquent la crisi sanitària. Hem viscut en 3 crisis en 10 anys, i això ens ha afectat la nostra feina, la nostra manera de pensar, i ens ha afectat els projectes. Però tot i diríem, el que transpua la situació actual o diríem, la societat o el moment actual, tot el que nosaltres hem après és a partir de l'experiència. I al principi he dit, nosaltres hem construït poc, perquè sí que és veritat que hem tingut com bastantes intervencions, hem tingut l'oportunitat de treballar en diferents escales i hem tingut la sort de guanyar concursos, etc. Però nosaltres, jo crec que potser fa 20 anys, segurament haguéssim un arquitecte, un estudi hagués construït potser el triple, de metres quadrats, etc. Nosaltres no tenim aquesta voluntat ni aquesta ambició, ni tampoc crec que ho aconseguim mai. Però sí que tot el que hem fet ens ha fet reflexionar. Nosaltres hem estat i som molt autocrítics amb el que fem. I intentem aquest posicionament que deies tu, aquest posicionament de patrimoni i clima, jo parlaria de paisatge també, és a dir, per mi el paisatge és tot. Al final l'arquitectura forma part del paisatge i el patrimoni s'ha d'entendre com una infraestructura. En aquest sentit, evidentment, el que ho envolta tot és el clima. Si agafem patrimoni com a infraestructura, paisatge i ciutat, i evidentment hi ha energia i clima seria com el vector potser més important de tenir en compte totes les escales. En aquest sentit, sí, et diria que sí que hi ha un posicionament bastant clar en aquests moments que l'hem anat desenvolupant a partir de concursos, a partir de projectes, a partir de treballar, a partir també de companys, etc. I també la idea d'infraestructura, que les mencionava bastant, era l'altra paraula subratllada en vermell que tenia, que justament vull recordar que en Carles ens vam conèixer el 2004, però després ens vam retrobar l'any 2010 en el grup de recerca Habitat, treballant tots dos sobre infraestructures, estudiant sobre infraestructures, tu en el cas de Glòries i en el cas del viaducte de Sant Adrià i Sant Roc. Exacte. I llavors, entendre i posar en valor la infraestructura i entendre la ciutat com un sistema, diguéssim, és una cosa que tots els teus projectes ho han posat de manifest, a totes les escales. Vull dir que patrimoni, clima, paisatge, infraestructura, serien com... Sí. Nosaltres el concepte d'infraestructura ens interessa molt perquè creiem que és el que queda, És a dir, nosaltres els projectes de nova planta, per dir-ho d'alguna manera, que mai és nova planta perquè sempre estem treballant sobre un clima, sobre un lloc, per tant sempre hi ha una preexistència. Però quan no intervenim sobre una construcció, intervenim en un lloc que no té una preexistència física construïda, intentem justament aportar aquesta infraestructura pensant, per què no, que aquesta infraestructura potser ara té aquest programa però d'aquí uns anys tindrà un altre. Nosaltres ja, com que hem hagut nosaltres i vosaltres, és a dir, aquesta generació hem hagut de reformular i replantejar edificis existents, situacions, i algunes no tan antigues, altres més modernes, que en 30 o 40 anys s'han quedat obsoletes. Per tant, al final, quan fas aquestes operacions, descobreixes que el valor que té la infraestructura, l'estructura, etc. Llavors, nosaltres intentem, en els projectes que fem d'obra nova, que sempre hi hagi una component, diríem, molt conscient, que és aquesta component infraestructural, entenent que allò és el permanent. I al final, el que és la distribució, uns tancaments, uns acabats, això, evidentment, és un sistema molt més lleuger que segurament acabarà modificant-se i acabarà alterant-se amb el temps. Molt bé. D'acord.
Bueno, doncs, moltíssimes gràcies. Una pregunta. Moltíssimes gràcies. Heu vist que m'enrotllo bastant, però m'ha costat... És que tenim alguns projectes que em feia il·lusió ensenyar, alguns era el primer cop que ensenyava alguns projectes i també em feia il·lusió compartir-lo amb vosaltres i hem aprofitat aquesta ocasió per tantejar a veure com funcionaven. Ha sortit una exposició brillantíssima per la que te felicitem i te donem les gràcies. I hem tingut una assistència considerable, l'hem millorada respecte a l'anterior, per tant, sembla que la gent cada vegada coneix més el sistema. I bé, si no hi ha cap pregunta més, que em sembla que fa una estona que ja... Encara hi ha gent... El gruix de la gent encara està connectada, però sembla que ningú encara... Ja no hi ha més preguntes. Doncs donarem la paraula a Marga perquè ens acomiadi Sacra. Molt bé. Doncs moltes gràcies. Moltes gràcies, Carles, i enhorabona. I enhorabona pel cicle, enhorabona pel cicle. Gràcies. Gràcies a tothom, gràcies a tu, Toni, per coordinar i escollir gent tan bona com en Carles Enric que tenim aquí. I, mos despedim de tots vostès que mos veuen a través de pantalla i esperem que aquest cicle el puguem acabar presencialment. Estic ratllant de 2022. Bona nit a tothom. Molt bé. Moltes gràcies, bona nit i gràcies per seguir-nos. Gràcies, Carles. Adéu. Bona nit, gràcies. Ja està.